Bé, dins de la salut parlem ara d'una especialitat que jo crec que la gent en general li dona poca importància. Si més no, la importància que hauria de tenir. Una de les màximes de la nostra convidada, només obrir la seva pàgina web, és si quieres vivir mejor, empieza durmiendo mejor. Bé, és llicenciada en Psicologia i doctorada en la Medicina del Son i des de fa més de 15 anys membre de la Societat Espanyola del Son. Ella és Núria Roura. Hola, Núria, bona nit. Hola, bona nit. Ostres, quin plaer estar aquí avui amb vosaltres. Sí. Hola, dic que la Núria ha fet un gran esforç també, Vull dir que no ve d'aquí al costat, Vull dir que ve de Lleida, I això també s'ha d'agrair, Gràcies. A veure, és cert que molta gent, crec jo, no li donen molta importància que hauria de tenir pel fet de dormir bé. Bueno, el dormir és el dormir, tampoc li dona gaire importància. És més, crec que molta ho té assumit el dormir poc i malament i van tirant. És així, això? Sí, el son no se li ha donat massa importància perquè sempre està vist com una pèrdua de temps, no? Pensem que aquestes hores que passem a la nit amb els ulls tancats doncs és un temps mort, un temps poc productiu. I amb aquesta societat que vivim vinga, hem de ser productius i hem de fer, doncs el son es porta el pitjor paper, no? Cada vegada va canviant més això. Gràcies a tota la feina que estem fent els divulgadors, cada vegada se li dona més importància al son perquè realment doncs, dormir bé és viure millor. No? Nosaltres necessitem dormir per poder viure, per poder treballar, per poder relacionar-nos amb els altres, per poder gaudir d'una bona salut. És totalment necessari aquestes 8 hores que passem, 7-8 hores cada nit, per poder viure les altres 16 o 17 que passem desperts. Si nosaltres arribem a viure els 90 anys d'esperança de vida, en nombres generals, 30 d'aquests 90 ens els haurem passat dormint. Si realment no fos important, segurament l'evolució humana ja ens hagués fet anar perdre aquestes hores. No? Corre una frase per aquí, que no sé si és veritat o no, almenys tothom ho reafirma que diu que sí, que és veritat, que si dorms molt malament, això et resta anys de vida. Totalment, sí. Dormir poc o dormir malament, que seria el fet de dormir-nos ràpid però anar-nos despertant durant la nit i que ens costi una altra vegada tornar a conciliar el son, ja s'ha vist que és la principal causa d'emmalaltir. Ens trau anys de vida i no només això, sinó que ens trau aquesta qualitat de vida que tots volem, sobretot a mesura que ens anem fent més grans, no? Que volem viure fins a l'últim dia doncs, amb salut física i sobretot salut mental. Ja s'ha vist que dormir poc està relacionat i augmenta el risc de patir demències, però també patir altres malalties cròniques com pot ser doncs, la diabetes, patologies cardiovasculars, molts càncers i trastorns doncs, de l'estat d'ànim com l'ansietat o la depressió. Quantificar és impossible quantificar, no? Els anys. Sí, però quants anys són això? Què són? 4 anys menys? 5 menys? 6? 7? Clar, depenent perquè cada persona també té una determinació, una predisposició genètica, però sí que s'ha vist que realment doncs, entre uns 3-4 anys d'esperança de vida, doncs, les persones que no estan dormint bé doncs, se'ls hi treu. Es pot aconseguir bé dormir sense fàrmacs? Totalment. Jo ho veig cada dia. Persones que porten... Tothom, la pastilleta, pum, llavors dormen. Però suposo que s'ha d'aconseguir dormir bé sense fàrmacs. Però aquesta és la pregunta. Es pot aconseguir això? Ens han fet creure que o dors amb fàrmacs o no dors, no? És l'única forma de millorar el son. I bé, el que jo treballo diàriament amb els meus pacients i amb les persones que entren als meus programes és doncs, que tornin a recuperar aquest son de forma totalment natural, sense necessitat de fàrmac. Qué bien, qué maravilla. Nuria, gracias por tu tiempo y por estar aquí, que me encanta escucharos, siempre aprendo muchísimo. ¿A qué se debe la alteración del sueño? Porque ya ha contestado una pregunta mía, Abel, ya la ha contestado otra. ¿A què se debe esa alteració? És que sempre fem els deures, per cadascú fa els seus deures, i llavors coincidim. Sí, ja està. No pasa res. Pues mira, Patricia, hay muchas causas de mal dormir, hay más de 40.
Y a veces creemos que todo el mundo que duerme mal, por cierto, más de la mitad de la población está insatisfecha con su sueño, y creemos que todo es por lo mismo. Entonces, hay más de 40 causas, no todo el mundo duerme mal por lo mismo, pero en cambio a todos los tratamos igual, ¿no? Si uno va al médico y dice que duerme mal o va a la farmacia, pues le suelen dar lo mismo. Entonces, es muy importante siempre descubrir cuál es esa causa de mal dormir. La mayoría de las causas son causas diurnas, las encontramos en nuestro día, en cómo vivimos ese día, nuestro estilo de vida, nuestra manera de gestionar todas nuestras emociones, lo que nos toca vivir. Y algunas otras causas pues son causas más nocturnas, ¿no? Y aquí encontraríamos todas aquellas personas que sufren alteraciones del sueño, como puede ser el ronquido, las apneas del sueño, síndrome de piernas inquietas, los sonámbulos, los bruxistas, los que apretan los dientes, ¿sí? Los que hablan, todas esas cosas que suelen ocurrir por la noche. Y claro, esta población, este tipo de trastornos, pues también tienen que estar tratados de forma distinta. Por eso es tan importante que cuando una persona duerme mal, siempre se ponga en manos de un especialista para que le podamos identificar y diagnosticar cuál es realmente su causa de mal dormir. Y una vez sabemos la causa, entonces ya el tratamiento es muy sencillo. Claro. Posarem un parèntesis amb el del síndrome de les piernes inquietes. Això, perquè això m'interessa. Perquè és que jo ho he patit. No, ho he patit, no, ho estic patint encara. Encara? Ho estic patint, vull dir que són coses que... Sí. Hi ha moltes vegades que, hosti, no saps per què, tens aquella cama que la tens que moure, tens que girar-te, i tens que fer un exercici de cama amunt i tal, i arriba un moment que suposo que pel mateix propi cansament, de fet això, al final va i quedes plegat. Però, ostres, hasta abans, aquí no s'aconsegueix això. Bueno, ara en parlem, quan arribi el moment. En parlem. Bueno, també tinc que dir que l'Alícia Molina està aquí amb nosaltres, que és la següent convidada. Alícia Molina, que és la filòloga catalana, que, si de cas, jo et dic que pots preguntar el que vulguis, Ui, mare meva. Pots preguntar el que vulguis. Llavors ja aquestes preguntes... Escolta, pots preguntar el que vulguis, Vull dir que estàs aquí, no solament ja que has vingut abans, doncs per participar en tot el que vulguis, Bueno, a veure, és autora del llibre Por fin duermo. Por fin duermo, que em sembla que és el penúltim llibre que has fet. L'últim llibre és el Los hábitos del sueño. A veure, em podeu enfocar aquí, sisplau? Eduard, em pots enfocar aquí? A veure, Los hábitos del sueño, ¿vale? Doctora Núria Roura. Molt bé. A veure, jo volia parlar-te jo dels dos. Si algú... Què s'hi trobaran en els llibres? Primer, en el Por fin duermo. I ara aquest, Los hábitos del sueño. Sí, el llibre Por fin duermo va ser el primer llibre que vaig escriure i sobretot per a aquelles persones doncs, que no dormien bé, perquè poguessin tenir aquella metodologia, aquell pas a pas que jo he creat amb aquests últims 15 anys de la meva carrera professional per ajudar les persones a dormir. Doncs per arribar a moltíssima més gent i que tothom tingués la solució, perquè tothom em pregunta, Núria, què puc fer per dormir? Com me puc tornar a dormir a les 3 del matí? Pues, aquest llibre precisament porta la metodologia, el pas a pas que ells poden seguir per tornar a dormir bé. Aquest és el Por fin duermo, és el primer. Però què passava? Que molta gent, tot i saber el que han de fer, ostres, ens costa molt, no? Aplicar els hàbits, aquells saludables que necessitem per dormir bé. Llavors vaig fer aquest segon, que és Los hábitos del sueño, que és un llibre en el que ajudem sobretot a les persones a implementar aquests bons hàbits, no? A vegades pensem que implementar un bon hàbit depèn doncs, del motivat o motivada que estigui en aquell moment, i això no és així, no podem deixar que un hàbit s'esdevingui per una motivació, perquè la motivació és externa, no? Si jo estic al sofà mirant Netflix i està plovent, doncs motivació no n'hi ha massa per anar al gimnàs, no? Però, en canvi, si jo tinc un motiu no, realment important, que es pot ser arribar a aquesta esperança de vida, amb aquest envelliment saludable, doncs bé i amb salut, per molt que plogui, per molt Netflix que estigui veient, aquest motiu sí que me farà aixecar i començar a implementar aquests bons hàbits. Llavors, los hábitos del sueño serveix sobretot per això, com poder ajudar les persones a motivar-se per implementar aquests hàbits i quins són aquells hàbits necessaris sí o sí que han de fer per poder dormir i descansar millor. Ara tinc una pregunta aquí, que nosaltres tenim el correu, que ja has vist aquí que tenim un correu, i sempre tota la nostra audiència sap quin és el convidat que vindrà la setmana que ve, perquè fem publicitat a les xarxes, no? Doncs aleshores hi ha hagut unes preguntes, n'hi ha unes que són iguals, però n'hi ha hagut una que diu
que ara te'ls diré. La Núria de l'Eixample. Despertar-te per la nit per raons de necessitat mèdica, com per exemple estàs fent un tractament que produeix insomni, aquestes persones poden arribar bé, dormir en algun moment? A persones que es desperten a mitjanit per un motiu mèdic, Mèdic. dolor, per exemple, gent que té dolors, gent que té... Ella diu que sí que estava prenent cortisona. Mal. Estava prenent cortisona per motius de cosa de com es diu això, de cosa de pit, no sé, Sí. o de... Sí, no sí, sé. sí. A veure, Almenys em va deixar dir hi ha respiratori. certs medicaments que ens poden generar una alteració del son. El que és molt important, sobretot, és no tant el despertar, que és el que em genera el despertar, com les persones doncs, que van al lavabo, no? Sí. O les dones a la menopausa que tenen fogots. Sempre hi ha alguna causa del despertar, però és molt important sempre saber què faig jo amb aquest despertar. Perquè la conducta que tu facis en aquest despertar farà que tu el vagis mantenint nit darrere nit o que desaparegui aquest despertar. Que tu vagis al lavabo, tornis i et tornes a dormir ràpid. Perquè en algunes vegades ens tornem a dormir ràpid i en unes altres no. Depenent molt, sobretot, de què fem i sobretot de què li diem a la ment, no? Com ens parlem, com frenem la nostra ment, quin pensament tenim en aquell moment. Per això moltes vegades les senyores em diuen no, jo dormo malament per la menopausa, pels sofocs. No, el sofoc et fa despertar, però que tu no puguis tornar a dormir és per com tu gestiones aquest despertar. Què t'estàs dient a mitjanit, que això pot fer que tu estiguis molt més ansiosa, molt més nerviosa i després no puguis tornar a conciliar. I finalment el cervell aprèn el que tu li estàs dient. Si li fas una nit i una altra nit i una altra nit, doncs ja ha après que en aquesta hora de la nit, pot ser les 3 o les 4 del matí, toca doncs, ficar-se nerviosa, començar a donar toms, neguitar-se, angoixar-se, i finalment, doncs, si aprèn això, hi ha dies que sense sofoc ja et despertes també a les 3 o les 4 del matí, no? Perquè ja ho has acostumat, estàs donant senyals incorrectes al teu cervell. Llavors és molt important que nosaltres aprenguem quines són aquelles senyals que li hem de donar perquè el cervell entengui que ara és hora de dormir, no és hora de preocupar-se, no és hora de ficar-se neguitós o de pensar el que he de fer l'endemà o el que he deixat de fer avui. Això és una mica difícil, eh? Sí, és difícil quan no ho saps fer. És difícil, Bueno, com diria jo, És difícil. Perquè tu estàs preocupat per una cosa i deixar-te preocupar perquè dius, no, ara és l'hora que vaig a dormir i s'ha acabat la història. Aviam. Són patrons de gestió emocional que les persones ja les solen tenir durant el dia. Hi ha gent que són molt alegres, animosos, amb moltes ganes de fer coses, sempre estan molt predisposats, no? Però a la vegada hi ha una part que no ho estan i és que són gent molt responsable, que els agrada que tot surti molt bé, es preocupen molt per tot, moltes vegades més pels demés que per ells mateixos, i a la llarga acaben com anticipant l'ansietat, no? Es preocupen per coses que encara no existeixen. La gent de l'entorn li poden dir, ostres, noia, per què pateixes per això? Ja, quan vingui ja patirem. Però no ho poden evitar. Per què? Perquè ja ho han adquirit en tots aquests anys que porten, han après a anticipar tota aquesta ansietat. Però de la mateixa manera que ho han après, ho poden desaprendre. No? I bàsicament això també és el que els ensenyo. Que bé. Dormir el mateix número d'hores que s'ha de dormir, que més o menys aproximadament són unes 8 diàries, no? Entre 7 i 8, sí. Dormir, però no dormir-les totes seguides, sinó dormir, en dormo 4, després en dormo 2, perquè m'he despertat, però després en dormo 2. M'he tornat a despertar no sé quan, però després en dormo 2 més. És igual de bo o no és bo, això? Mira, Però dors 8, sí, dors 8, però no les dors seguides, no? Exacte. Clar, aquí sempre és millor qualitat que quantitat, val? Perquè moltes vegades dormim molt poquetes hores i, a més, a partides. Sempre comencem dormint seguit, sí? Hem d'aconseguir primer ni que siguin 5 o 6 hores, que aquestes siguin seguides, perquè quan són seguides arribem a les fases més profundes de son, que són les més reparadores. Quan nosaltres anem tallant i anem fraccionant el son, aquí no arribem amb aquest son profund. Encara que tu dormis moltes hores, moltes vegades no són de qualitat. Per tant, és millor primer menys hores, però que siguin continuades, siguin profundes, i això ho trobaran, no? al llibre, perquè és el que fem a la metodologia. Primer aconseguir que sigui un son més reparador, i després ja una vegada hem aconseguit treure aquests despertars a mitjanit, que són molt, neguitegen molt aquests despertars, i moltes vegades és la causa que després ens costi tornar a dormir. Pues el primer que fem és eliminar aquests despertars, que la persona aconsegueixi dormir tota seguida, perquè després quan arribi a la nit ja no tingui
aquella por de veure quina nit passaré, perquè ja saben que dormiran seguit. I a partir d'aquí anem a buscar la quantitat, anem a buscar i a millorar les hores, quantes hores necessitem, perquè no tothom necessita aquestes 8 hores. Llavors han de saber i han d'aprendre quantes hores necessita cadascú, perquè així, poquet a poquet, anem obrint i anem buscant el màxim d'hores que una persona pot dormir sense aquella necessitat d'estar-se despertant durant la nit. O sigui, tot això és una cosa que ho ensenyeu també vosaltres tot plegat, no? És una metodologia que ja està molt... I és fàcil això d'aconseguir? Ho aconseguim, mira, el programa són 10 setmanes, però en 3-4 setmanes ja veiem un canvi radical amb el son de la gent. Nuria, una cosa, ¿por qué te da, después de estudiar psicología y todo, por qué te da por dedicarte, o sea, qué pasa en tu vida, qué pasa alrededor para que digas, me quiero ir en dirección y ayudar a otras personas a que tengan ese sueño reparador? ¿Qué es lo que pasa para poder acabar ahí? Pues bueno, yo creo que como creo que todo el mundo, ¿no? Nuestra infancia que nos marca. Y yo en mi casa pues tenía un padre y una madre. El padre era un roncador de pata negra, pero roncador. Pata negra. Pata negra, que me acuerdo con mi hermana nos reíamos, vamos, lo escuchábamos desde el pasillo de casa y lo oíamos con ese ronquido, pero era un ronquido que no era continuado, era un ronquido que de vez en cuando paraba. Y entonces nosotras estábamos esperando porque sabíamos que había un momento que volvía a hacer un ronquido muy fuerte, ¿sí? y volvía a roncar y nos meábamos de la risa. Claro, años más tarde en la carrera me di cuenta, cuando empecé a investigar un poquito más en lo que era la patología del sueño, que eso que nos hacía tanta gracia no tenía ninguna, porque realmente a mi padre eso le estaba provocando una alteración cardiovascular. Total. Toda esa tensión arterial elevada que tenía y mucho riesgo de haber sufrido un infarto o un ictus. Con lo que por ahí ya empecé a pensar, ¿no? Tengo que ayudar a mucha gente que como mis padres, porque mi madre era insomne también. Mi madre, claro, durmiendo al lado de un roncador y además era empresaria, tenía negocios, 3 hijos. Pues bueno, yo recuerdo a mi madre pues caminando por las noches por el pasillo de casa y quejándose siempre de lo mal que había dormido. Entonces eso me marcó y pensando, ostras, si en mi casa ya 2 adultos que duermen mal, ¿cuánta gente debe haber por el mundo que duerme mal, ¿no? Y sobre todo porque te das cuenta que las personas que no duermen bien no viven, ¿no? El que no duerme no es que no duerma, es que no vive, sobrevive y va tirando y se va arrastrando y va viviendo a medias, ¿no? Se va como resignando a vivir a medias, un móvil que lo tenemos a medio cargar. Entonces a partir de ahí fue cuando ya decidí primero ayudar a mis padres y después ya ayudar a todas esas personas que vi que había muchísimas que no estaban durmiendo y descansando bien. Anem a fer un parèntesis amb allò que t'he dit abans de les piernes inquietes. Bueno, ¿no ves? Sí. Ya. No, però no, és que m'interessa. Jo també tinc la llista personal. Ah, sí, també. Teràpia especialment per mi. A veure, jo soc una persona que fins pràcticament fa 25 anys o 30 anys dormia molt bé. A partir d'aquell moment, al canviar de feina, al canviar de coses, la cosa ja no va anar tan bé. Per què? Perquè tenia moltes més preocupacions. Abans estava en un lloc tranquil, i en un lloc, estava en banca, vull dir que treballava en banca. Tranquilo no es ese puesto, ¿eh? Sí, segons a qui li preguntes, perquè tinc molts pacients de la banca i t'asseguro que no. Jo tinc molts clients. Sí, però jo soc de la banca de fa 30 anys, cuidado, Soc de la banca de fa 30-40 anys, Llavors aquella banca d'allà, era més aviat... Tenies, el que passa que estaves sempre fent més o menys el mateix, anaves potser canviant de coses, però només havia tranquil·la, no? Bueno, almenys en el lloc que estava i tal. Bueno, canvies de feina, canvies de lloc, canvies mitjans de comunicació, tenia una escola d'escacs, amb la qual jo m'he guanyat la vida pràcticament amb les dues coses, mitjans i a l'escola. I aleshores va arribar un moment que no sé per quin motiu, t'ho dic en sèrio, que no sé de què va venir això. De volta et poses a dormir i sents que hi ha una cama que la tens que tindre en moviment, perquè no pots fer absolutament res. I això és una cosa que m'ha perseguit sempre. Hi ha èpoques, no hi ha èpoques que dius sempre més ja m'ha passat, no. Però sí que hi ha èpoques que de cop i volta, pel motiu que sigui, d'on ve això de la cama inquieta? I per què la cama? Vull dir, per què la cama i no un braç? I per què la cama? O el dedo. Exacte. I per què la cama? Què passa amb la cama? Ho expliques molt bé, Abel. Ho expliques molt bé perquè ho defineixes la patologia tal qual.
Són les cames, bàsicament, tot i que en situacions molt greus també poden ser els braços. També hi ha altres extremitats com els braços. Sí. Però habitualment són les cames, per això es diu cames neguitoses, no? Perquè comença per les cames. Perdona, quan estic en actiu durant tot el matí i la tarda, res, Clar. Puc estar al cine tranquil·lament, sentat a veure una pel·lícula al cine, no passa absolutament res a la cama. És a l'hora d'anar a dormir. Sí, perquè generalment comença a aparèixer en el moment en què ja baixa la llum del sol, cap a 9, quarts de 10, és quan comencen a augmentar els símptomes, i mentre estàs en moviment no ho notes, però en el moment en què estàs en repòs és quan notes com un neguit, no? I a més és que els pacients ho refereixen així, no és cansament, no és mala circulació, és un neguit, un no sé què. Sí. Llavors he de moure les cames perquè em pugui marxar aquest neguit. Clar, llavors aquest moviment de cames fa que tampoc no puguis dormir, a més és que te fiques molt nerviós, t'augmenta el cortisol, amb el que també costa més. Però aquests símptomes és temporal, és a dir, dura un parell o 3 d'hores i després remeteixen sols, correcte. i en el moment que remeteixen sols poden conciliar una altra vegada el son amb total normalitat. Clar, si això no es coneix bé, una persona pot pensar que té insomni, un insomni d'inici, no? Em costa començar a dormir, i si li donen un fàrmac per l'insomni no l'ajudarà de res en aquest cas. Jo ho atribuïa en el canvi de feina, el canvi de responsabilitats, el canvi de coses, el canvi d'estar més neguitós amb la feina, perquè és molt difícil estar en un lloc que més o menys és més aviat còmode, anar a un lloc que te la jugues cada dia. Llavors això suposo que produïa això un neguit. Jo ho atribuïa això perquè és que no ho entenc. No, però és una qüestió fisiològica. Sí, aquí hauríem de fer unes analítiques, revisen les analítiques, a vegades hi ha el ferro una miqueteta baix, sobretot amb dones embarassades, no? Amb embarassades també ho notem. I a més és estacional, per això no ho tenim sempre, perquè hi ha temporades, la tardor, la primavera, que els símptomes també augmenten. Hi ha molta gent que diu, ostres, ara em ve bé, però com després em marxa i s'ho deixen. Llavors, aquí el que podríem fer són unes analítiques, mirar exactament, i després donem una suplementació, un fàrmac, i sol remetre. Se soluciona això? Sí, remeten els símptomes molt ràpid. Hòstia, però és molt emprenyador, Sí que ho és. És molt emprenyador, perquè sobretot és quan poses, que no ho tens encara. Quan et poses a dormir, poses al llit, encara no ho tens. Però de cop i volta, quan estàs donant una mica de volteta cap aquí, cap allà, hòstia, ja comencem. Ja comença el neguit. Hòstia, ja comença el neguit una altra vegada. I a més, poden estar molt a vegades associats a moviments de cames, no? Com uns sotrecs de la cama durant la nit, que això ja no solen ser tan conscients, que és quan dormen, ja com aquestes sotregades amb les cames. El fet de tenir rampes podria ser? Podria ser. Perquè jo en sol tenir bastantes de rampes. Rampes vull dir, no és cada dia, però un cop cada X dies, vull dir, em tinc que aixecar ràpid per posar el peu a terra, perquè si no fot un dolor allò que no vegis, no? I tinc que posar el peu a terra. Llavors m'aixeco. Potasio también y magnesio también para los músculos. Exacto, eso le va Plátano. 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 Claro. Un plátano. ¿En medio de la noche? En medio de la noche, exacto. No, porque luego acostumamos al cerebro y te lo pide, como a los bebés, que si les damos de comer por la noche, luego se despiertan porque tienen hambre, cuando lo que tenemos que hacer es quitarse la comida. Bueno, això és solucionable, no? Solucionable. La majoria de trastorns de son els tractem tots, els podem tractar, per això no cal que la gent pateixi el mal dormir. Això és una mica el missatge, perquè moltes vegades no sabem que tot es pot curar. Solucionable, però a base de fàrmacs, suposo, en un principi. O suplementació natural. Això és el que podríem mirar. Seguirem en contacte. Vale. Yo tenía una duda. Cuando me separé, dejé de dormir. Es verdad, ¿eh? Fatal. Yo también, ahí fue... Yo he tenido 2 episodios insomnes graves en mi vida. La primera cuando estudiaba las oposiciones, que ahí ya me generé una autoexigencia brutal, porque me pensaba que si no me sacaba las oposiciones, pues vamos, si no tenía un trabajo estable, era como... Y después la segunda cuando me separé también. Yo horroroso. A fecha de hoy todavía lo arrastro un poco y me despierto con nada. Sí. Digo, no pasa nada, también hablaremos, pero y gestiono las emociones y soy terapeuta y todo, pero es una pasada. Me despierto 85 veces. Además, oigo todos los ruidos. Todos los días. Sí, y fíjate que a mí no me hacía falta dormir 8 horas, pero yo dormía 5, me acostaba muy pronto, 5, y me levantaba a meditar y me quedaba meditando toda la noche, o sea, 3 horas de meditación. Y estaba todo el día creativa, con los negocios, acompañando a personas, o sea, una energía. Y fue separarme y aunque intento dormir las 8 horas, ya no estoy.
o sea, sí estoy. Esto es una situación. Pero bueno, es curioso porque, claro, te levantas diferente, que te cuentas cuando te despiertas. Esto es una historia. Tenemos que mandarla a pasear. Sí, I sí. tant. Núria, tu tens el despatx i la consulta al Picat. A Lleida, sí. A Lleida, el Picat a Lleida, sí, el Picat a Lleida. Com atens els teus pacients? És a dir, telemàticament també es poden... Suposo que no, oi? Sí, sí, jo el 90% del meu treball és online. El És 90, sí. I no és necessari veure la persona en directe? No? No, fixa't que això ens va ajudar molt la pandèmia, Sí, no? clar, És clar, de i les tant, i coses tant. que ha portat jo, a diferència d'un metge, no he de veure els meus pacients i no els he de tocar, perquè com deia ara la Patrícia, tot és molt mental i molt psicològic. Bàsicament, conec molt bé el pacient insomne, sé quins són els seus dolors i sé com els puc ajudar. Llavors, el que faig és un tractament grupal, és una teràpia grupal, amb ja els pacients doncs, que no dormen bé per acúmul d'ansietat durant el dia, por a anar al llit, a que no dormiran, i llavors el que fem és, durant 10 setmanes, un programa que té una data d'inici, una data de fi, i aquí el que els ajudem sobretot és a recuperar el seu son, que dormin un altre cop seguit durant la nit, i treballar molt tota aquesta part més mental perquè relaxin la ment i puguin conciliar de forma totalment natural, perquè al final la capacitat de dormir no l'han perdut, però han de tornar a reentrenar una mica el seu cervell. O sea que sí, perdona, yo tengo Sí, una sí. cosa. Si alguien quiere, yo había preguntado aquí otra pregunta que era, ¿qué tips puedes compartir para descansar mejor? Si alguien quiere esos tips, que se ponga en contacto contigo y que se compre sí o sí los 2 libros. Sí, con los 2 libros, fíjate que el primer libro va por la 7ª edición, creo ya. Guau. Ha sido todo un bestseller Bueno. porque ha ayudado a tantísima gente. Guau. Me llegan... És el Por fin duermo, no? El Por fin duermo. Ha llegado a muchísimas personas, ha ayudado a tantísimas personas solo por el hecho. Pasa que hay muchas personas que les cuesta llevarlo a cabo, ¿no? Pueden leer, no saben, a veces también lees una cosa y lo interpretas a tu manera y luego cuando lo aplicas no lo aplicas igual. Entonces el programa... lo que hacemos es un acompañamiento terapéutico. Entonces hay personas que con el libro no tienen suficiente, personas que a lo mejor están tomando fármacos, pues necesitan el apoyo porque en el programa también tenemos un médico que ayuda con el apoyo de la retirada progresiva del fármaco. Entonces las personas que necesitan más acompañamiento, aplicamos esta metodología, pero con un seguimiento diario durante esas 10 semanas. Muy bien. Hi ha alguna patologia mèdica d'algun pacient que per circumstàncies X que per el que es pugui fer, per molt que es pugui fer, no hi ha res a fer? I que aquest ha de continuar dormint i dormirà malament sempre? Hi ha alguna cosa? Mira, el que no hi ha res a fer és el que té la ment molt tancada. Totalment. El que pense, a mi això no m'ajuda. Jo és que jo ho he provat tot i no hi ha res que m'ajudi. Suposant que sigui positiu, però bueno, que és una cosa que no hi pot fer res ell, suposant. Hi ha algú que diguis és que aquesta persona, per molt que fem, no hi ha res a fer? Jo no m'hi he trobat. Perquè també és veritat que, per exemple, una persona que està amb una depressió, doncs aquestes persones primer s'han de tractar la depressió abans de poder-los ajudar, que són situacions molt concretes. O, per exemple, una persona amb un hipotiroidisme molt marcat o un hipertiroidisme. Però són situacions tan puntuals que, bàsicament, a tothom que vulgui millorar el seu son el podem ajudar. Sí, sí. En els 10 i 15 anys, en els últims, hi ha hagut avançaments en la medicina del son? En els 10-15 anys? Hi ha hagut alguns avanços amb això de la medicina del son? I n'hi hauran posteriorment? Està previst que n'hi hagi molts? Sí, cada vegada aprenem més coses. Pensa que la medicina del son és una ciència relativament nova, no? Sí. Perquè portem 80 anys amb l'estudi. Cada vegada descobrim coses noves i jo estic convençuda que ara amb la intel·ligència artificial, tots aquests widgets que tenim del son i tal, podrem arribar a descobrir moltíssimes coses més. El pacient ha de col·laborar amb totes les coses perquè la cosa surti bé? Ha de col·laborar també, eh? Sí. O és allò que digui, escolta'm, digue'm el que vulguis, tu, què tinc que fer, això? Bé, vinga, doncs ho faig jo. Ell ha de col·laborar també perquè la cosa pugui sortir bé? Ha de ser una cosa al 50%, sí? El que es deia abans, perquè al final jo li dono les pautes, però ha de ser la persona també que ha de tindre aquella capacitat per portar-la a terme.
hi ha patologies i patologies. Estem parlant de l'insomni per ansietat, per hàbits incorrectes, que aquí la persona, clar, és com qui va, no sé, amb una nutricionista per perdre pes. Jo te diré el que has de menjar i l'exercici que has de fer, però si després tu no ho fas... Clar, jo sempre dic, si em feu cas, el primer dia del programa sempre dic, si em feu cas, dormireu, però m'heu de fer cas. Clar, què passa? Que hi ha molta gent que el jo ja sé. El jo ja sé és lo peor, perquè... Ells diuen que jo ja sé. Jo ja sé. Jo Malament. Això ja ho he provat. Aquí ja comença malament. El jo ja sé. El jo ja sé. Com podem dir? Què m'has d'explicar? Clar. No, i a vegades els dic, no, mira, doncs heu de sortir del llit, no? Per exemple, abans que digués algun tip, doncs si estàs molt neguitós al llit, quan no pots dormir, has de sortir del llit. I la gent, a mi això m'activa més, això em fica més nerviosa. Clar, jo això ja ho he provat i no em funciona. No. Val? Per què? Perquè potser ho has provat, però ho has provat un dia o dos, i ja no ho has provat més. Llavors, clar, m'heu de fer cas. Si em fan cas, milloren moltíssim. Crear hábitos. Al final es crear hábitos y otra vez reconducir. Claro, y volver a reajustar el ritmo circadiano, porque tenemos ese reloj en el cerebro que si el reloj ahora está alterado porque lleva mucho tiempo despertándose mucho por la noche, claro, por ejemplo, gente que me dice, Nuria, es que a mí no me viene el sueño, ¿no? Ya me tomo el fármaco porque no me viene el sueño. O personas que se están despertando siempre a la misma hora. Eso es porque el cerebro, ese ritmo circadiano, está perdido, lo hemos desajustado. Sí. Entonces, lo único que hay que hacer es volver a reajustar ese reloj. Y es fácil, si sabemos cómo hacerlo, entonces seguimos las pautas, volvemos a reajustar ese reloj y las personas consiguen volver a tener sueño, consiguen volver a dormir. Y claro, es que tú cuando ves una persona que lleva 20 años sin dormir y además tenemos un grupo de Telegram, ¿no? Donde los hago los seguimientos diarios. Y tú ves por las mañanas, la gente dice, he dormido 6 horas seguidas, que llevaba 20 años sin dormir. O he dormido 7 horas, o llevo una semana durmiendo 7 horas, o una semana durmiendo sin fármacos. Es que realmente a esas personas les cambia la vida. Y en muy poquito tiempo. Qué maravilla. Escolta'm, Núria, ha sigut un plaer aquí tenir-te aquí, eh? Sí? Podríem parlar de moltes coses més, I tant. Podem estar aquí un programa sencer parlant sobre tot això, perquè cadascú t'explicaria la seva patologia. Sí, però no són tan diferents. La gent que no dorm bé tenen un patró molt similar i això també ens facilita, perquè a vegades la gent em diu sí, però tots junts, amb grup i tal. No, si és que quan entres al grup te veus tan reflexada amb els altres que dius, ostres, és que estem fent el mateix, les preocupacions són les mateixes, les pors són les mateixes i els errors que cometem són els mateixos. Per tant, és molt fàcil ajudar-los, i més perquè quan entres en un grup hi ha un suport, perquè quan una persona no dorm bé se sent molt sola, molt incompresa, perquè moltes vegades la persona que té al costat dorm bé i no t'entén, no? I te diu, ostres, desconnecta, no pensis, clar, i dius, ostres, i com ho fa això? No és tan fàcil, i te sents una mica bicho raro, i sobretot ja quan comences amb fàrmacs i tal, i és com, no ho vols dir, tu vas menjant tot tu, a la família ja no els hi pots dir res. Aquestes pastilletes que surten, que són de color, que són com unes gominoles, de melatonina. De melatonina, que són d'un color blau fosc. Això va bé, això? Clar, depèn de la causa. Això va bé, això? Clar, és que no és tot el tractament per tothom igual. Llavors, clar, molta gent em diu, jo em prenc la melatonina i no m'ajuda. Clar, si una persona té estrès, la melatonina no la relaxarà. No fa res, clar. Ara, si una persona ha de viatjar, no? I té jet lag o treballa a torns i aquí hem de canviar el rellotge intern, en aquest cas la melatonina el pot ajudar. Però clar, depenent de la causa, o per exemple unes cames neguitoses, si tu prens melatonina no t'ajudarà, perquè no és... Mira, doncs ho vaig prendre per això, dic, a veure si m'ajudarà. I què? Un desastre. Clar, no, perquè cada causa té el seu tractament. Molt bé. Moltes gràcies, Núria, ha sigut un plaer, molt didàctic tot. Muchas gracias. I t'agraïm que hagis fet l'esforç de venir des de Lleida cap aquí. Que això no és fàcil, gràcies per la invitació. Molt bé, doncs molts èxits. I amb el llibre, què és? Saps com funciona el llibre? Saps com funcionen? Un té 7 edicions, no? Sí. I Los hábitos del sueño, aquests acabem de llançar-lo ara el juny. Moltes gràcies per tot. Segur que va pel camí. Per cert, la Núria es queda aquí amb nosaltres, per tant, podrà fer, com li he dit abans a l'Alícia, que pot col·laborar amb tot el que fem nosaltres aquí. Nosaltres continuem.